Controlar les emocions serà clau per afrontar situacions de pressió, per superar moments de frustració, com les derrotes, també les lesions. Entrena la part mental i aconseguiràs mantenir la teva motivació. Estaràs concentrat, milloraràs la teva confiança i dominaràs l'autocontrol. Però no només t'ajudarem a guanyar. L'esport és l'espai ideal per desenvolupar els valors que ens faran créixer com a persones. Esforç, sacrifici, disciplina, humilitat, perseverància, superació, treball en equip. Entrena la part mental. Jugaràs amb avantatge.